Tornem així a l'estadi Lluís Sunyer Picó d'Alzira, moment d'esplai, moment d'entreate entre la primera i la segona part i moment també per a homenatge en este any del centenari d'Alzira per a moltes cares conegudes, per a exentrenadors, futbolistes, expresidents, jugadors, jugadores que han passat per les files de l'Alzira. Ahir hem vist, per exemple, a Salva Gomar, el president de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, un president que sempre està a tots els llocs on hi ha futbol. Està Salva Gomar. Ahir aplaudiments per als expresidents de l'Alzira que estan votant a la gespa i rebent aquest homenatge de l'afició del Lluís Sunyer Picó i exentrenadors també, com ara és el cas de Quique Hernández, Paco Monterde, entre d'altres. Aquests són els expresidents, els que veiem en pantalla. Xavi Ferrer els coneix a la perfecció. Sí. Has compartit molts moments amb ells. Efectivament, mira, ahí està Pepe Furió, que és l'únic president que ha tingut l'Alzira en segona i dirigia l'equip en segona. I a la seva esquerra està Alfredo Sunyer, que fou el que el va pujar a l'equip, a aquesta mateixa divisió de plata. Benito Floro, exentrenador en la dècada dels 80, que després va estar a l'Albacete, el va impulsar en primera divisió, i després al Real Madrid, per exemple. El tècnic de Silla, que acabà sent l'Alzira també com a jugador. ahir veiem aquesta forta abraçada amb Salva Gomar, amb el president de la Federació Valenciana. Benito Floro, un dels grans entrenadors que ha donat la comunitat valenciana. I ara anem amb el segle XXI, no? Sí, són la dècada dels 80-90. Sí, jugadors més recents. Onrubia, Castaño. Ahí estan també votant a la gespa del Lluís Sunyer Picó. On se li està retrent este homenatge a tots els que han passat al llarg dels 100 anys d'este Alzira. Ara als anys 90. Solves, Julio. Això també els coneixes, no? Sí, a Molt, molt emotiu. Tots estos. Estos agarraren l'equip en preferent i en dos temporades en Cerveró d'entrenador el pujaren a segon B. I el mantingueren. Els anys 60 i 70 també hi ha gent, També. Juan L, Aranda, vist per ahí comentar. No sé si algú d'això s'enfrontaria a Javier Subirats, perquè en la dècada de 70 sí que arribaràs a jugar així, però amb el Paterna, no? Sí, en el Paterna. Això va ser en el Paterna. Després, bueno, hauré vingut en el València potser algun partit amistós contra l'Alzira i això, però en el Paterna sí que me'n recordo d'haver vingut, sí. Abans, fora de micro, comentaven que eren altres èpoques i que el futbol regional tenia un suport i un seguiment molt més ample, no? Jo recordo el Gerardo Salvador, el Lluís Sunyer Picó, el Guillermo Lagüe de Gandia, el camp del Collao, el recordé quan jugàvem a voltes contra el Collano també, pues, el recordava ple, unes entrades molt bones i la veritat en equips de molta categoria, no? Doncs este ha sigut l'acte per a retre homenatge a velles glòries de l'Alzira, presidents, futbolistes i entrenadors. Ara de seguida fem un altre en el camí, tornem de nou així per a viure ja la segona part.